Un dels temes que més preocupa la ciutadania és l'atur. Propostes. L'atur en 10 anys ha baixat a la meitat. Al gener del 2013 teníem 4.073 aturats a Igualada, avui en tenim 2.125. Per tant, ja hem avançat. Hem omplert el polígon de les Comes, però el que cal ara és aquest nou sòl industrial que gràcies a l'impuls de la Conca d'Òdena, dels 7 alcaldes de la Conca d'Òdena, hem aconseguit crear 100 hectàrees de sòl industrial finalista. Què vol dir això? Que molt properament es començarà a reparcel·lar i urbanitzar. 100 hectàrees signifiquen un polígon com el de les Comes de nou al costat de la ciutat d'Igualada i, per tant, gairebé 4.000 treballadors que podran tenir un lloc aquí, al costat d'Igualada, i per tant aquests joves que ara han de marxar per treballar es podran quedar per treballar. Aquest és el repte més important que té la nostra ciutat en el futur. Igualada continua tenint un atur més alt respecte a la mitjana de les ciutats de la província de Barcelona i un entorn de la comarca de l'Anoia també amb un atur altíssim. Nosaltres proposem política industrial. Igualada té el caràcter industrial i l'hem de recuperar i per això cal que es pugui invertir, cal que podem omplir els espais que tenim, cal que les empreses que tenim aquí a Igualada puguin créixer aquí i cal poder captar talent i per això també s'inclouen tots els projectes de mobilitat. M'he mogut, he anat a veure empreses, què necessiten per invertir en un lloc i això ho aportaré amb l'experiència que tinc de govern a la ciutat d'Igualada. Cal fer polítiques actives d'ocupació enfocades als col·lectius més vulnerables, les dones de més de 45 anys i els joves de menys de 30. Hem d'apostar per garantir que ningú es queda sense plaça a la formació professional. Hem de crear un pla d'economia social i solidària i hem d'impulsar nous clústers vinculats a l'emergència climàtica, a les energies renovables i a la construcció sostenible, perquè l'emergència climàtica és un repte que també pot crear llocs de treball. Si sóc el proper alcalde d'Igualada, l'economia i la creació d'ocupació serà una prioritat pel govern de l'Ajuntament. Això ara ja no és una prioritat. Fa 12 anys l'actual govern va entrar a l'Ajuntament amb aquest tema com a bandera, no complert allò que va dir i ara ja parla d'altres coses i el té amagat. Nosaltres el tornem a posar sobre de la taula per crear ocupació en 4 grans àmbits. La indústria, la rehabilitació d'habitatge, l'economia verda i també l'atenció a les persones. Són 4 sectors d'activitat que estan en creixement, no ho diem nosaltres, ho diuen tots els estudis, i el que volem fer és facilitar que es creï ocupació en aquests àmbits, fent-ho al costat de les empreses privades, perquè qui crea ocupació és l'empresari, és l'empresària, això ho tenim molt clar i des de l'Ajuntament cal facilitar que els projectes d'economia fructifiquin a la nostra ciutat. Primer, bonificacions i subvencions a les empreses que contractin a gent major de 50 anys, dones i joves. Això molt important. Després volem crear al REC, al barri del REC, una xarxa d'oficines de coworking, de disseny i d'oficines d'empreses, de petites empreses, de tecnologies de la informació. Mirant com a model, prenent com a model el 22 de Barcelona. També volem ampliar l'oferta de formació professional i volem crear un comitè que participi l'empresa, l'administració i l'educació per coordinar l'oferta de places de formació professional i la demanda de les empreses.